Soc Valentí Gómez i Oliver, poeta i escriptor, i està amb mi Miquel de Palol. I jo soc el Miquel de Palol, i aleshores aquest llibre l'hem fet a partir d'una idea platònica unitària, i aquesta unitat comporta 7 parts on es visiten els 7 gèneres literaris. Els gèneres dels quals s'ha esmentat el Miquel, que són la prosa, la poesia, la novel·la platònica, els aforismes, el drama escènic, el drama musical, ho hem fet plegats i hem treballat ja de les 7 parts, més una entrada i una bibliografia propedèutica. N'hem fet 4 separats, és a dir, tot el que es pot considerar la poesia, els contes, els aforismes, mentre 3 parts les hem fet treballant conjuntament i ho hem fet de moltes maneres, xerrant com ara, escrivint e-mails, reflectint, dinant, bevent i pensant sempre en aquests futurs lectors. Aleshores aquest llibre té una causa, i aquesta causa és la defensa de la tradició neoplatònica. És a dir, hi ha en aquests moments una tentació de pensament únic a la literatura, que és una interpretació capciosa de l'aristotelisme, obres molt senzilles, molt sense complicacions sintàctiques, buidades de pensament ideològic i construïdes a partir de la singularitat dels elements. Aleshores nosaltres ens aspirem a presentar una alternativa a això, basada en la tradició platònica, que parteix d'una idea nuclear i d'un contingut basat en la tradició. Per resumir, els referents d'aquesta obra són, a part de Plató i el món del Renaixement, doncs, grans autors moderns, com podrien ser aquests grans científics, Einstein, Heisenberg, Gödel, o fins i tot el grandíssim estudiós i escriptor Ramon del Valle Inclán, que sempre deien que hay que servir a una causa única i originària. Esperem que us agradi molt la lectura d'aquestes invocacions. Invoquem els déus antics, invoquem els daimons socràtics, invoquem les muses, l'àngel, la revelació, i també us invoquem a vosaltres, que us agradi molt. Gràcies.